Estem a les portes de la campanya de la fruita i des de UGT FICA Catalunya reclamem responsabilitat. Responsabilitat a l'administració, als empresaris i a les treballadores i treballadors del sector del camp a Catalunya. Reclamem a l'administració elaborar un protocol sanitari i laboral on reguli les mesures preventives tant en la mobilitat com en els llocs de treball com també als seus allotjaments. També proposem elaborar un mapa on figurin tots els albergs, cases de colònies, allotjaments rurals, petits hotels d'interior, per tal d'esponjar els allotjaments ja existents. Així mateix, que es posi a disposició el transport escolar per minimitzar els riscos amb la mobilitat d'aquestes treballadores i treballadors. Aquestes dues últimes mesures servirien també per reactivar dos sectors molt castigats per la pandèmia. Tenint en compte la complexitat d'aquesta pandèmia, UGT FICA Catalunya proposa la creació del delegat de prevenció agrícola per verificar el compliment de la normativa. Reclamem responsabilitat als empresaris per complir i fer complir totes les mesures que es plasmin amb aquest protocol. Apel·lem a la responsabilitat de les treballadores i treballadors del camp a complir tota la normativa i denunciar les males praxis que posin en risc la seva salut.